Bon dia a tothom. Us vinc a presentar la nostra cabuda dintre de la plataforma Catalunya i presentar una mica què és o per què fem servir aquesta eina. Primer de tot, la plataforma Catalunya és una iniciativa de la Generalitat de Catalunya per millorar la prestació dels serveis públics. És un punt de trobada virtual per a diferents comunitats que tenen la necessitat de comunicar-se i treballar en xarxa. Aquestes comunitats estan formades per personal de l'administració pública, però també hi tenen cabuda altres professionals que no són de treballadors de la Generalitat. Cada comunitat interactua en un portal propi que pot ser d'accés públic o d'accés privat. I com interactuem? Doncs mitjançant eines diferents com poden ser blogs, fòrums, contenidors de documents, wikis. Llavors cada portal compta amb personal d'administració i de moderació que són imprescindibles per motivar la participació i per organitzar el coneixement que genera dintre la plataforma. Explicar-vos una mica les característiques de la nostra comunitat. El febrer del 2014 ens donen l'oportunitat d'entrar dintre de la plataforma Catalunya. Nosaltres ja teníem una necessitat de compartir sobretot documentació, que fins llavors ho fèiem a través del correu electrònic. Llavors ens donen l'oportunitat d'entrar dintre de la plataforma Catalunya, dins del portal de participació Salut, i creem el grup que es diu Salut Mental en Atenció Primària X. És un grup d'accés privat, només tenim accés la gent que estem a dintre del grup, i com ha dit la Núria, som els 34 actualment que som de dintre el grup de Salut Mental. Aquí una mica de... per veure la fluctuació que ha anat fent de professionals des del febrer del 2014 fins ara. Quines eines fem servir nosaltres a dintre de la plataforma? Fem servir un blog que és bàsicament per publicar notícies, on qualsevol persona del grup pot penjar i escriure articles o notícies i també fer comentaris sobre altres notícies que hagi penjat algú altre. Que, a més, es pot ajuntar documentació i posar algun link que pugui ser d'interès. Què més tenim? Contenidor de fitxers, on hi pengem els documents en qualsevol format, com en qualsevol contenidor, doncs estan endreçats per carpetes. Què més? Un calendari. És una agenda virtual que ens serveix per organitzar i difondre esdeveniments. Per exemple, doncs, la jornada d'avui doncs, la teníem posada al calendari. Un fòrum, que és un espai de debat obert per intercanviar opinions, idees i propostes diferents. I també estan posades de manera per temes amb diferents espais. I per acabar, imatges i vídeos, que com diu el nom, no té massa secret, doncs, hi pengem fotografies i vídeos que puguin ser d'interès per tot el nostre grup. Ja per acabar, perquè veieu, les eines més actives del nostre grup són documents, que per nosaltres ha sigut molt positiu entrar dintre de la plataforma per poder compartir els documents, que és on més treballem, i ara, mica en mica, també hem començat a posar-nos a discutir una mica més en el fòrum. Pensem que és molt positiu estar dintre de la plataforma pel nostre grup i que mica en mica anirem exprimint una mica més totes les eines que ens pot donar la plataforma. I fins aquí ja està. Moltes gràcies.